El noi, que es deia Joan, va dir: passi el que passi, jo no vull estar més tancat. I dius, va treure totes les seves forces. Tot el poble resta molt content que els hagués salvat d'aquell monstre. A sentir-se estret dins la cova i va desitjar veure el sol. Benvingut a casa vostra. Aquí gaudireu de tots els pecats, vicis i plaers.